Després d'una setmana s'ha reobert el trànsit de mercaderies a la frontera entre Ceuta i el Marroc. Les autoritats l'havien tancat per l'elevada pressió migratòria. Avui, precisament, el Ministeri de l'Interior ha informat que s'ha produït un nou intent d'assalt massiu a la tanca fronterera, però les forces de seguretat marroquines l'han pogut contenir. I l'arribada d'immigrants a les costes d'Andalusia no cessa. En les darreres 48 hores se n'han rescatat més de 600. Avui ACNUR ha alertat de la falta de mitjans i de capacitat d'Espanya per atendre totes les persones que arriben procedents d'Àfrica.